El Terrassa Futbol Club té aquest diumenge la segona oportunitat d'ocupar places de play-off d'ascens, si guanya el Masnou i ensopega algun dels seus predecessors. Un punt separa el conjunt de David Pirri de la quarta posició, que ocupa l'Europa. I en una jornada on hi ha enfrontaments directes entre els primers classificats, com l'Escó Rubí o el mateix Terrassa Masnou, aquesta opció és possible. La victòria a Castelldefels ha tornat a donar injecció de moral a la plantilla agarenca, que vol mesurar forces contra l'equip revelació de la Lliga. Con muchas ganas de competir, con muchísimas ganas de enfrentarse a un equipo que se ha mantenido durante muchísimas jornadas en playoff, y yo creo que es un buen examen el que tenemos el domingo para nosotros, más allá de independientemente del resultado, sino de lo que queremos, del juego, y bueno, a día de hoy es muy pronto para decir que es un rival directo, pero bueno, es un rival que está allá arriba y nos va a poner las cosas difíciles. El Masnou, un equip acostumat a ocupar la zona baixa de la taula de les darreres temporades, és l'actual segon classificat, amb 23 punts, a dos del líder, el Rubí. Ve de guanyar 3-1 al Vilassar de Mar i fora del seu camp presenta bons números. 3 victòries, 2 empats i només una derrota. L'equip de Miguel López, molt renovat respecte al de la temporada passada, ha sabut guanyar en escenaris complicats com el camp de l'Escó o puntuar a casa del líder. El tècnic del Terrassa analitza el seu rival. Bueno, destacaría pues su solidez defensiva. Es un equipo que juega sin ningún complejo, y aquí yo creo que van a venir así, ¿no? A jugar sin ningún complejo, pero aparte ser nosotros y ser como nosotros somos desde el primer momento, con intensidad y con ganas de divertirse y de jugar al fútbol como venimos aquí haciendo en el estadio. Geri, que ha de complir 2 partits de sanció per la seva expulsió a Castelldefels, és l'única baixa a les files del Terrassa. David Jorge Conejo Rodríguez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. Vamos! Bien, chicos, lo importante es no perderla.